Doncs això que fa super poc que estem amb ells i ens tracten superbé, ens hem fet super amics. Som amics de veritat, saps? Que pots comptar amb ells. Amb aquest somriure. Hola! Ai, hola! Qui són aquestes? I arribes aquí a fer el concert i està tothom a l'hora. A mi m'ha dit que vinguis per la tarda i acabo d'arribar. Pitus! Perdón, ¿sabéis cómo va esto? Ah, sí, mira, se pone así. La professionalitat. Sí, sí, sí. ¿Sabes lo del Massana que ha tirat, així com carrer? Però què dius, tio? És molt guai, és molt guai. He de deixar la guitarra. Hola! Bueno, ja tenim els temes, eh? I comencem per aquest. No, no, mira, aquest no l'he fet mai. He trobat un ukelele, tio, però... Ja no en tens. Ignasi, Ignasi. En Massana m'ha trucat, no ve. No ve. Però com que no ve? Així perquè estan nerviosos, vull dir, des del concert. Marxem? Sí, potser sí. Guai, molt bon ambient, sí. Hola, tio. Ignacio, què tal? Que el Massana ha tornat, tio. Guai. Ja estem tots, tio, genial. Vale. No li diguem que el Ferraça és la guitarra, no? No cal, no? Es topa com una escena, tot està fet. Minúcies. Todo muy bien. Salut, tio, mare. De conya.